Bon vespre a tothom. Jo ho faré dret perquè sempre em va millor. I en primer lloc el que vull fer és agrair a Esquerra de Manacor i a tots vosaltres per estar aquí, a Esquerra per haver-me convidat. Sempre és un plaer poder recórrer tot el territori i conèixer aquest gran país que quan estàvem a la Jar dèiem és un país llargarut. Doncs és molt llargarut i és un plaer poder recórrer de dalt a baix i d'est a oest per explicar aquest projecte col·lectiu que defensem a la gent d'Esquerra Republicana de la independència dels Països Catalans. Jo us explicaré una mica el procés que s'ha generat al Principat de Catalunya, com l'enfoquem des d'Esquerra Republicana i quin és previsiblement, des del nostre punt de vista, el que es produirà en els propers anys al Principat. Té bastanta relació com fem aquest procés i quins acords o desacords es puguin produir en aquest procés, en com repercutirà aquest procés per a la resta de la nació. I per tant, aquesta serà una mica la segona part d'aquestes breus paraules, que serà com entenem que aquest procés pot afectar, sobretot positivament, és una gran oportunitat per a la resta de la nació, per a tots els Països Catalans. Singularment per a les Illes Balears és una gran oportunitat perquè és dels territoris que pot aprofitar a més l'oportunitat política i en tots els altres aspectes que s'obre si el Principat en els propers anys es constitueix en república. Hi ha alguns aspectes que hauríem de tenir en compte, precisament no perquè ningú quedi fora de joc, sinó perquè el gol el marquem tots junts i perquè en un futur la selecció que competim sigui la selecció de Salses a Guardamar i de Fraga Maó i no la de les 4 províncies. El procés que s'ha generat. En Joan ho estava explicant fa 25 anys, jo provinent de la Crida, d'organitzacions que eren molt i molt petites o que se situaven en posicions molt minoritàries, van ocupar un partit d'Esquerra Republicana i el que veiem és que el programa que durant aquests anys ha anat desenvolupant l'independentisme a través d'Esquerra Republicana avui ha estat assumit transversalment a la majoria de forces polítiques del Principat i, segons diuen les enquestes, la majoria de la població. Les claus per entendre aquest procés, com hem passat d'un independentisme que primer era marginal, que després va passar a ser minoritari, que avui és majoritari, doncs hi ha diferents elements que s'han de posar sobre la taula. El primer és la feina feta per les organitzacions independentistes, i aquesta és clau. No només la feina feta d'agitació, de mobilització, de normalització institucional, sinó de discurs. Els primers en parlar d'espoli fiscal, políticament, no des de l'acadèmia, que això se n'ha parlat durant molts anys, i molts economistes ho han analitzat des de fa una pila d'anys, fins i tot les primeres càlculs ja del dèficit fiscal, que també és una característica comuna de tots els Països Catalans. De fet, des dels decrets de nova planta i el cadastre i la imposició de les noves normes tributàries dels Borbons a l'espoli fiscal és una característica comuna dels Països Catalans. Els primers números ja es van elaborar el 1882, però l'Esquerra Republicana ho va situar políticament en el Parlament de Catalunya, primer en solitari. Els partits que han donat suport a un model de concert econòmic el passat mes de juliol, fa 20 anys dèiem que plantejar això era insolidari i era basar-se en un sistema gairebé de l'antic règim, i avui donen suport en aquesta proposta. La idea d'un procés cap a la independència basat en una majoria social que s'expressi democràticament avui és la principal raó amb la que ens expliquem al món de com farem aquest procés i és el que ens legitima davant de la comunitat internacional perquè ens reconegui en aquest procés. Per tant, hi ha hagut una feina de mobilització, hi ha hagut una feina de generar uns continguts, de generar unes idees que han esdevingut majoritàries. Hi ha hagut altres elements també. Mai l'estat espanyol hi havia hagut un sistema d'autonomia que hagués durat 30 anys. Els intents previs a la Constitució actual venien gairebé tots ells des del Principat de Catalunya, excepte un projecte d'estatut a Galícia i a Euskadi,
amb la Mancomunitat, que va durar del 1914 al 1923, i d'aquella manera, que era una unió provincial de les 4 províncies, i amb la Generalitat Republicana, que va durar del 31 al 34 i del 36 al 39, i amb una guerra de 3 anys enmig, i amb un bienni negre enmig. Per tant, no hi havia hagut mai l'oportunitat de passar la prova del cotó. Aquest federalisme que ara ha ressuscitat a l'estat espanyol, que no és un l'au fènix, perquè realment és un federalisme que ja neix mort. Ahir es va presentar al Principat un manifest, una crida a la Catalunya federalista i d'esquerres per part de tots els qui volen encara mantenir una unió amb l'estat espanyol, i el que els vam dir és que la crida l'havien de fer l'estat espanyol i veure si hi havia alguna posició federalista més enllà dels de sempre, dels qui arreu dels països catalans no saben ben bé on volen estar i no es volen enfadar ningú i marquen aquesta posició federal, a veure si a l'Espanya de matriu castellana hi havia algú que defensés el federalisme, que la crida enteníem que havia d'anar cap allà. Per tant, als 30 anys han servit per passar la prova del cotó, allò de la bola no enganya, la prova del cotó a l'autonomisme com a forma de govern que havia de permetre desenvolupar la nostra personalitat nacional, la nostra personalitat cultural, la defensa de la nostra llengua, de la nostra cultura, el nostre progrés econòmic, una distribució del poder a dins de l'estat espanyol més equitativa, un nou model de l'estat espanyol que reconegués la diversitat nacional i lingüística que hi ha a l'estat espanyol, i la prova ha sortit d'un cotó molt negre. Per tant, no partim del no-res, sinó el fet d'haver esgotat tots els camins possibles en l'autonomisme és la principal força que avui té l'independentisme al Principat, perquè no hi ha una alternativa. No es visualitza una alternativa que pugui competir amb viabilitat i en seriositat respecte a la proposta independentista. I en aquest sentit hi ha un element clau. La reforma de l'Estatut d'Autonomia de l'any 2006, impulsada entre altres per Esquerra, que després va ser retallada, fins i tot retallat al Congrés de Diputats, va ser retallat pel Tribunal Constitucional, havent passat un referèndum per la ciutadania al Principat de Catalunya, i això va marcar un punt i final en què va ser gairebé el Tribunal Constitucional que fes una declaració d'independència del Principat o respecte als ciutadans del Principat. Allò que decidiu no ens val, allò que decidiu no cap en aquest marc legal. Per tant, s'ha anat acumulant aquí una sèrie de frustracions que han demostrat que l'autonomisme és un carreró sense sortida. Si en això hi sumem la constatació cada vegada més evident de que l'espoli fiscal que estem patint als països catalans és gairebé únic al món, de fet, les Illes Balears tenen el rècord mundial de l'espoli fiscal, 14,5% del seu PIB, al Principat de Catalunya una mitjana del 8,5% en els darrers 20 anys, 8,5% anual. Només si acumuléssim l'espoli fiscal des del 1986 fins al 2009, que són les darreres dades disponibles, del conjunt dels països catalans, ens sortiria una riquesa equivalent al 170% del PIB que genera els països catalans en un any. Per tant, l'espoli fiscal, també amb una crisi econòmica que ha situat l'estat espanyol en la riota d'Europa, i un model de desenvolupament d'aquest nou capitalisme espanyol basat en sectors regulats, en mà d'obra barata, en el sector de la construcció, aquest fracàs també ha visualitzat que avui la independència, en el cas del Principat de Catalunya, es visualitza com l'única alternativa, l'únic projecte alternatiu a la situació actual de crisi econòmica. És l'únic. I és l'únic a Europa que pot guanyar. A Europa hi ha diferents projectes alternatius a la situació de crisi. A les eleccions gregues es va presentar Syriza, una força transformadora d'esquerres, que presentava un projecte alternatiu i no va guanyar. A França, l'estat francès, ha guanyat un projecte que havia de ser alternatiu, el del Partit Socialista, d'Hollande, i el primer que ha fet, primeres decisions, han estat desmuntar la seva condició de projecte alternatiu a l'actual gestió de la crisi econòmica. I avui l'únic projecte alternatiu que hi ha a Europa per poder superar la crisi econòmica, és cert que és en un territori concret, però com a mínim en aquest territori concret hi ha un projecte alternatiu, és la independència. I en el cas concret del Principat de Catalunya. Per
Per tant, la crisi ha accelerat un procés que ja estava en marxa. I l'ha accelerat sobretot gràcies a les errades del govern espanyol, que ens ho ha posat en safata. Això es va acumulant i aquí hi ha un factor importantíssim, que és el que dona molta solidesa al procés, és que aquest camí que s'ha iniciat no està liderat per un sol partit, ni tan sols està liderat pel president de la Generalitat, encara que ell vulgui liderar-lo. Està liderat per la gent, està liderat per les organitzacions, està liderat col·lectivament pel país. La manifestació de l'11 de setembre, que ha inaugurat aquelles setmanes que a la història constaran, ho deia Xavier Bodasala, en un article al periòdico de Catalunya fa 3 setmanes, constaran a la història com els fets de setembre. Doncs els fets de setembre que s'inicien en aquell 11 de setembre, s'inicien en una manifestació on 3 dies abans Convergència Democràtica de Catalunya, avui, partit que ha assumit totes les tesis d'Esquerra Republicana que hem estat defensant en solitari durant tots aquests anys i que aspira a aplicar-les millor que Esquerra Republicana, quan qui millor que Esquerra Republicana aplicar el programa d'Esquerra Republicana, doncs encara no sabien si anirien o no a la manifestació. Ho van decidir una setmana abans. Encara no se sabia l'11 de setembre el president de la Generalitat si rebria o no una representació de l'Assemblea Nacional Catalana que havia treballat per fer aquesta mobilització. Per tant, és la societat civil que ho ha mobilitzat. I això dona molta força al procés. Li dona molta més força que no pas si liderés Esquerra Republicana. Perquè llavors patiríem del que hem patit històricament. Atacs als nostres líders, assetjament total, i això ho hem viscut en la història en moments de fa 4 o 5 anys, quan vam, en el Principat de Catalunya, vam poder donar un tomb històric. Vam patir una ofensiva sense precedents, a partir de l'any 2004, 2005, 2006, personificada amb en Carod Rovira, a qui li va caure de tot. També es van veure algunes febleses internes en aquest procés, no? Però precisament que estigui liderat col·lectivament el fa molt més fort. Davant de les temptacions d'alguns partits de frenar el procés, que els hi costarà molt més, perquè el preu serà molt més alt, i davant del risc que hi ha que puguin atacar si hi hagués un sol líder d'aquest procés, fer caure el líder i amb ell fer caure tot el moviment que hi ha darrere. Aleshores, com farem aquest procés? La clau està en el reconeixement internacional. Ser estat o no és si els altres estats et diuen que ets un estat. Tu pots anar pel món dient que ets un estat i si cap altre estat et reconeix, no ets un estat. I hi ha casos en el món de gent que va pel món dient que és un estat i ningú creu que són un estat. Abkhàzia, a Geòrgia, l'Azawad al nord de Mali, que per cert ja està en marxa una intervenció de l'Organització per la Unitat Africana precisament per restablir el poder del govern central de Mali, Transnistria, a la frontera entre Moldàvia i Ucraïna. Per tant, hi ha molts casos d'estats no reconeguts, molts casos 7 o 8 del món, que fins i tot governen el seu territori, ho decideixen tot el seu territori però no estan reconeguts. Per tant, la clau és el reconeixement internacional. Evidentment, un cas d'aquests a l'Europa Occidental, és a dir, o et reconeixen o fracasses. No seràs un estat que governarà el Principat de Catalunya, tindrà la policia, recaptarà impostos, gestionarà tot i ningú et reconeixerà. No, o et reconeixen o fracasses. I per tant hem d'enfocar tot el procés cap al reconeixement internacional. El reconeixement internacional es pot produir de diverses formes. Un és fer-ho d'acord amb l'estat del qual et separes. I això, de moment, sembla complicat, però acabarà passant. L'estat espanyol es sabrà negociar segur, perquè ja li generarem els incentius perquè s'assegui negociant. Perquè, de fet, no negociar per ells és pitjor que la independència de Catalunya. Perquè hi ha un deute que va pujant, amb uns creditors que volen cobrar, i si no hi ha un acord en el cas d'un procés d'independència del Principat, si no hi ha un acord de com en repartim aquest deute, doncs no podrà pagar i per tant això serà un gran incentiu a poder entrar en negociació. Per tant, ho pots fer d'acord amb l'Estat. Si aquest Estat no està d'acord, ho has de fer amb la màxima legitimitat democràtica. I per tant aquí caldrà revalidar-ho amb les urnes. Es pot fer de moltes maneres, es pot fer amb un referèndum, per
Per tant, aquí el primer pas que s'haurà de fer, tenim una llei de referèndums aprovada al Parlament de Catalunya, plenament constitucional, fins que el Tribunal Constitucional no ens la tombi, però de moment és vigent, i per tant, que requereix que l'Estat autoritzi el referèndum, però nosaltres demanarem a l'Estat que autoritzi el referèndum. Com que ens diran no, tindrem ja en marxa una llei de consultes populars que no tenen la validesa de referèndum, per tant, consultes no referendàries, però que permeten copsar quina és l'opinió de la ciutadania, que aquesta sigui majoritària, perquè l'estat espanyol és l'únic estat del món que diferencia una consulta d'un referèndum. És una altra aportació espanyola al dret internacional, comparat. Per tant, mirarem de fer això. Quan ens topin aquesta llei, intentarem fer un referèndum organitzat des de la pròpia Generalitat i que vingui la Guàrdia Civil a treure les urnes. Ho podíem haver fet Arenys de Munt, de fet ho van intentar, i no va anar la Guàrdia Civil a treure les urnes. I era un referèndum no oficial, però judicialment es concebia com un referèndum oficial, perquè es concebia com organitzat per l'Ajuntament, perquè vingui la Guàrdia Civil a treure les urnes. Si la Guàrdia Civil ve a treure les urnes, convocarem eleccions més plebiscitàries que les del 25 de novembre, és a dir, no anirem amb un punt en comú de fer una consulta, sinó un punt en comú d'una nova Constitució de la República Catalana. I per tant, aquest serà el camí d'anar-nos carregant de legitimitat democràtica. Això és fonamental. I després hi haurà un context amb una Espanya que ha demanat el rescat virtual, s'ha passat del rescat tou al rescat virtual, al cap i a la fi un rescat, perquè Espanya pugui ser a deute en bones condicions, perquè els bancs espanyols que tenen l'estat al darrere i que hi ha aquesta oligarquia financera que es barreja amb l'oligarquia política de l'estat espanyol, l'oligarquia política de Madrid, que ens van imposar aquest model de capitalisme del BOE de Madrid, el eje de la prosperitat Madrid-València, que ens anaven dient, i que ara és l'eix del deute, Madrid-València, no? Doncs aquest estat estarà sota una pressió molt gran de rescat. Per tant, nosaltres, quan ens seiem a negociar en una taula, aquí hi haurà els representants del Parlament de Catalunya, del Govern de Catalunya, hi haurà els representants del Govern espanyol, i al voltant hi haurà tots els creditors de l'estat espanyol. I diran, bé, l'estat espanyol haurà de fer com Grècia, probablement, si la situació continua igual. No podran pagar el deute. I direm, no, nosaltres, la nostra part, sí que la pagarem. De fet, el portem pagant 300 anys. Portem rescatant Espanya 300 anys. Imagineu-vos les Illes Balears amb la seva població, amb el seu dèficit fiscal, i dir, no, escolti'm, jo la part de la meva població de deute ja me la quedo i ja la pago, perquè amb el dèficit fiscal la puc pagar perfectament i me'n sobren. Una Catalunya independent naixeria, si assumíssim la part del deute espanyol, aproximadament entre uns 70-75, depèn de com ho negociéssim. Nosaltres demanarem negociar per les inversions fetes a Catalunya, que ells voldran negociar pel PIB de Catalunya. Nosaltres tindrem la postura sèrbia. Sèrbia, quan Bòsnia i Hercegovina es va separar, van dir, no, el deute és les inversions fetes, perquè era un territori receptor. No és com si es volgués separar Extremadura. Dirien, no, per població, no, per inversió feta, perquè ens hem deixat aquí molts diners, tot això queda aquí, i ja ho hem pagat. Per tant, nosaltres, només amb el deute, que seria entre el 70-80%, per sota de la mitjana europea, que és el 85%, amb un dèficit fiscal que revertiria en el propi Principat de 16.000 milions d'euros anuals, que permetria en un horitzó de 10 anys ser el primer estat del món sense deute. El primer estat després del Vaticà. En tot cas, un estat democràtic, seria el primer estat democràtic del món sense deute. Per tant, l'estat espanyol estarà sota molta pressió per negociar. I aquí és on entraran algunes qüestions en aquesta negociació que han de ser hàbils. Hàbils per convertir la independència del Principat en una oportunitat per la resta de la nació. I aquí ja passo al subtítol, o a la segona part de la xerrada. Com quedem els mallorquins. Per tant, per un català del Principat és molt agosarat dir com quedaran els mallorquins, però en tot cas, com nosaltres des d'Esquerra Republicana treballarem
perquè quedi el conjunt de la nació catalana en aquesta negociació. La primera cosa que hem de tenir clara, si hi ha unes raons econòmiques que avui donen molta força a les raons de fons que són polítiques per voler la independència del Principat, per tant tenim la raó quantitativa de la nostra banda, i això és majoritari al Principat de Catalunya, això en el cas de les Illes Balears encara és molt més gran, perquè l'aportació neta a la seguretat social, de fet és l'única comunitat autònoma, de les poques comunitats autònomes, Madrid ja l'efecte funcionaris, que encara està fent avui amb crisi econòmica, amb el nivell d'atur que hi ha, una aportació en cotitzacions socials molt més alta que les pensions i les prestacions d'atur que rep. Per tant, les raons econòmiques que enforteixen el posicionament a favor de la independència al Principat, si al Principat són clares, a les Illes Balears són claríssimes, són encara molt més grans. Per tant, aquesta és la primera qüestió que hem de tenir clara. La segona és que es pot produir un efecte a curt termini que pot ser negatiu, perquè Espanya pot reaccionar com una bèstia ferida i, per tant, intentar traslladar una part de la càrrega que avui suporta el Principat, càrrega fiscal i càrrega també política, als altres territoris que no són de matriu castellana. I, per tant, aquí caldrà fer feina tant des de la ciutadania de les Illes Balears i del País Valencià com també des del Principat de Catalunya. Una feina sobretot política d'enfortir un bloc que defensi que, evidentment, això no ha de portar un cost a curt termini, al més curt termini, als ciutadans de les Illes Balears. Però aquí també es genera una oportunitat, i és que els números són tan clars, l'avantatge econòmic, la viabilitat econòmica d'una futura independència dels països catalans és tan clara que les elits econòmiques i els sectors dirigents, el PP de Mallorca, s'aixecarien armes si acaba traslladant-se tota la pressió fiscal que està havent-hi al Principat contra Mallorca, perquè hi ha una qüestió que és o el PP de Mallorca o els sectors dirigents que aspiren a representar, si es volen quedar aquí, perquè hi ha una qüestió claríssima. Hi ha coses que no es poden quantificar, però hi ha d'altres que sí, i en aquest cas els números són claríssims. Per tant, si la República Catalana a Catalunya esdevé un cas d'èxit, això generarà un efecte mimètic en altres sectors o ens haurem d'encarregar de fer-ho. Però en tot cas, això dependrà de la nostra capacitat política arreu del país de poder-nos organitzar. Però hi ha alguns aspectes que haurem de deixar clars. Aspectes en l'àmbit constitucional. Hi ha molts casos de territoris que s'emancipen i que consideren que la seva nació va més enllà del territori que efectivament s'emancipa. I un és el cas d'Irlanda. També hi ha hagut casos de territoris o imperis que s'han fraccionat i que han emergit noves repúbliques en els que la república no acabava, mires el mapa lingüístic o el mapa nacional i quin és el mapa de fronteres estatals i no s'acaba de ser el mateix. I en aquests aspectes haurà de quedar molt clar i haurem de treballar perquè la Constitució de la República Catalana, en primer lloc, no exclogui una futura confederació amb la resta dels països catalans. Que hi hagi, com hi ha en moltes constitucions, sigui en el preàmbul, sigui en l'articulat, una referència als territoris amb els quals es comparteix llengua, cultura i nació. Com a la Constitució d'Hongria, com a la mateixa Constitució alemanya, com a la Constitució croata. I, per tant, articular mecanismes de doble nacionalitat. Setmana passada, l'exministra de Defensa, Carme Chacón, deia: no vull decidir si el meu fill ha de tenir nacionalitat catalana o nacionalitat espanyola. Doncs no cal que ho decideixi, podrà tenir les dues. Si l'estat espanyol reconeix la República Catalana, podrà tenir les dues. No hi haurà cap problema. Però si al Principat de Catalunya hi ha ciutadans de la República Catalana amb doble nacionalitat, estaria bé, reconeixem la pluralitat. Si a la República Catalana la llengua castellana té un estatus de reconeixement, s'ensenya a les escoles, i no te'n pots dirigir a l'administració en castellà i és reconegut, en la negociació hi ha una contrapartida. I és que aquells ciutadans de l'estat espanyol
que comparteixen llengua, cultura i nació amb la República Catalana també tenen dret a optar, com a ciutadans de la República Catalana, per una doble nacionalitat. I aquí en l'aspecte estàvem mirant el cas d'Irlanda. De fet, Irlanda, si passeu un temps, podeu tenir el passaport irlandès, perquè és molt ampli per tenir, i de fet hi ha més ciutadans nacionals irlandesos fora d'Irlanda que Irlanda. Tampoc hem d'arribar a aquest extrem, hi ha unes característiques històriques de migració, més nacionals que tenen el passaport. Però en tot cas, una cosa va amb l'altra. Si Carme Chacón, estic caricaturitzant, però si Carme Chacón vol que el seu fill tingui la doble nacionalitat, i ella mateixa, probablement, doncs els catalans que no viuen en els territoris que inicialment configuraran la República Catalana també han de tenir dret a la doble nacionalitat. I per tant, ciutadans del País Valencià i de les Illes Balears i Pitiüses que ho vulguin podran tenir la nacionalitat catalana. Veurem això, com s'articula a nivell electoral, etc. Com passa a tots els països, com per exemple Hongria, que dona la doble nacionalitat als hongaresos que viuen a Eslovàquia. Tenir un estat que una part del territori tingui un estat més gran que Andorra i un estat, diguem-ho així, homologable als estats mitjans de la Unió Europea i del nostre entorn, en població, en territori i en PIB també, per habitant, ha de permetre que la llengua catalana d'altres territoris que estan fora d'aquest estat estigui més protegida. Tornem a l'exemple d'Hongria. Els hongaresos d'Eslovàquia, el grau de protecció és petit, que tenen de la seva llengua, el tenen perquè Hongria ha apretat a la Unió Europea. I de casos com aquests, Europa de l'Est, que l'Imperi Austrohúngar va fer de tot allà, de gent, de col·lectius nacionals que viuen fora de les fronteres del que és el seu estat, diguem-ho així, de referència, n'hi ha una pila. I per tant, doncs, això també haurem de tenir experiències al nostre voltant que ens permeten articular aquests mecanismes. I després hi ha molts altres elements. És a dir, Holanda, que és un estat amb població, riquesa i superfície semblant al Principat de Catalunya, econòmicament no s'entén sense el nord de Bèlgica, sense Flandes i sense tota una part d'Alemanya i fins i tot una part de Dinamarca. Conformen una mateixa regió econòmica, com la que conformem els països catalans. I per tant, a la Unió Europea, que tots serem ciutadans europeus, aquests vincles econòmics no només han de continuar, perquè el primer client dels productes fabricats a les Illes Balears és el Principat de Catalunya, i Catalunya exporta cada any, ho teníem apuntat aquí, 2.451 milions d'euros en productes a les Illes Balears, per tant hi ha un clar vincle. Fet curiosament, som clients entre nosaltres, és a dir, entre el País Valencià, les Illes Balears i Catalunya som clients entre nosaltres de la major part dels nostres productes. Per tant, no m'imagino, quan ens amenacen amb el boicot els espanyols, no m'imagino la gent de Manacor fent boicot a productes catalans, en tot cas potser farien a productes espanyols. Per tant, aquí haurem de seguir treballant a nivell econòmic per enfortir aquests vincles. I un estat que pugui invertir en tot el que són no només les infraestructures tangibles de corredor mediterrani, etc., sinó també les intangibles, que hi ha al voltant de la configuració d'aquesta regió econòmica, ha d'enfortir a la resta del país. I per tant, l'oportunitat que ens brinda la independència del Principat dependrà que es converteixi en una realitat, evidentment, de la capacitat política en el moment de constituir la República del Principat, però també en conformar una dinàmica política aquí que serem capaços de fer-ho, d'això n'estem absolutament convençuts, però també depèn, sobretot, aquesta oportunitat de que el procés de construcció de la República Catalana es faci amb la màxima legitimitat democràtica possible. Perquè si es fa amb legitimitat democràtica i gràcies a la legitimitat democràtica es reconeix un nou estat dins de la Unió Europea, gràcies a la legitimitat democràtica també s'ha de reconèixer una nova confederació d'estats futura a la Unió Europea. I acabo ja només amb una reflexió. En Ramon Muntaner parlava de la mata de jonc. D'un a un el jonc s'arrenca i a la mata no la pots arrencar. Aquí potser hi ha un jonc que creixerà una mica més, però en tot cas hem d'aprofitar que aquest jonc podrà veure-hi més amunt per vigilar per la mata.
però la mata de seguir unida baix. A això ens comprometem. Esquerra arreu del país, quan nosaltres diem que som països catalans i que Esquerra Republicana està compromesa amb els països catalans, ho diem perquè som l'únic partit polític que té presència municipal arreu dels països catalans, presència institucional arreu dels països catalans, i evidentment això ho direm molt present a l'hora de treballar aquesta Constitució i els elements fundacionals de la nova República Catalana, on evidentment els catalans de Salses de Guardamar i de Fragamó hi haureu de formar part. Per tant, en aquest procés que haurem de tirar endavant, evidentment que comptarem no només amb els militants d'Esquerra, que això ja ho tenim per descomptat, sinó amb el conjunt de forces polítiques i socials d'arreu dels països catalans, perquè també hi han de participar, perquè també hi heu de participar. Per tant, tenim una oportunitat molt gran davant nostra. La raó sempre l'hem tingut a part nostra. Ara podem tenir una finestra d'oportunitat que ens pot permetre convertir aquesta raó en realitat i, per tant, nosaltres intentarem saltar aquesta finestra del Principat, però no saltant-la i oblidant-nos de què hi ha darrere, sinó saltant-la amb una mà agafada a darrere amb la resta de ciutadans dels països catalans, perquè estem segurs que aquesta finestra d'oportunitat, si la deixem oberta, i la deixem oberta, podrem, tot el conjunt de la nació, saltar aquesta finestra i tenir el lloc que ens mereixem, que és un estat compartit, un projecte nacional compartit, que ens permeti ser com el que ens toca, que és una nació d'Europa pròspera, que serveixi a la nostra gent, que serveixi pel benestar, que ens permeti preservar i fomentar la nostra llengua i la nostra cultura, que ens permeti, en definitiva, continuar existint com a projecte col·lectiu. Gràcies.